Hola, avui us vull explicar un producte que ens ajudarà molt per la tos seca. És la menta japonesa. Com ho podeu utilitzar, això? Doncs molt fàcil. Agafeu una cullereta de mel i li poseu una goteta d'oli essencial de menta japonesa. I quan us ho prengueu, ja veureu que bé. La tos es calma al moment i notes com que respires més bé. També podeu utilitzar-lo posant en una gasseta unes gotetes i el poseu a la tauleta de nit. I així, durant la nit, respirareu més bé. I una altra manera de posar-ho és aquí, en la zona aquesta, de sota del nas, poseu una goteta i també us ajudarà molt. I fins aquí el meu consell.